El 1956, els propietaris de Cotet Optics van inaugurar un dels termòmetres més grans del món, el famós termòmetre del Portal de l'Àngel de Barcelona. Però la seva història es remunta a molt abans, a principis del segle XX. Això neix a França. La meva família d'origen és de França, d'un lloc que es diu Molle de Jura, on fabricaven ulleres. I llavors el meu rebesavi, amb la Chambre de Comerç francesa, el 1888, d'aquí a Barcelona, l'exposició universal que organitza la ciutat per exposar i vendre els seus productes a l'exposició. Li comença a agradar la ciutat, li comença a agradar la ciutat i finalment, el 1902, obre aquí botiga a Portal de l'Àngel. Algunes de les claus de l'èxit són tenir visió de futur, adaptar-se als canvis de la societat i estar en el lloc i el moment adequat. Abans, estem parlant fa molts anys, la gent baixava a Portal de l'Àngel, baixava a Can Cotet, baixava a Barcelona a fer compres. Nosaltres, als anys 80, vam començar a obrir botigues a Sabadell, a Terrassa, a Manresa, per què? Perquè la gent ja no tenia necessitat de baixar a la capital a comprar, i nosaltres intentem posar les botigues allà on tenim els clients, allà on facilitem el desplaçament als nostres clients per continuar comprant i apostant per Cotet. És una empresa familiar i compten amb més de 40 botigues físiques repartides entre Catalunya, Madrid, Andorra i, a més, amb una botiga online. Nosaltres no som només un comerç, sinó que estem dintre de sanitat. Nosaltres som salut, nosaltres i la gent que ve a Cotet normalment és perquè necessita veure millor o escoltar millor. A veure, nosaltres no només és un producte, no només és un preu, sinó que la gent surti de veritat amb el seu problema resolt. Que a vegades no és un tema de vendre un producte, sinó d'explicar-li molt bé quina solució li podem donar. L'equip està format per més de 250 persones, la majoria de les quals té títol universitari, amb el compromís de maximitzar la satisfacció dels seus clients. Som una empresa molt familiar, hi ha molta gent treballant a Cotet que ja són tercera generació, però no tercera generació de propietaris, sinó tercera generació d'empleats que treballen allà. I això fa que hi ha un sentiment de pertànyer a Cotet molt, molt potent. Nosaltres no ens agrada el curt termini. El curt termini moltes vegades et fa fer accions amb els clients de dudosa respectabilitat i ens agrada treballar una mica a llarg termini. A llarg termini és que l'empresa continuï, que l'empresa es faci gran però de mica en mica, no començar a fer coses rares, sinó continuar creixent i doncs a mi m'agradaria una jo soc quarta generació, una cinquena i una sisena generació. Què és el que més t'agrada? La veritat és que m'ho passo pipa. Quasi bé tot. M'agrada molt quan amics meus venen a veure'm i jo els atenc. M'ho passo molt bé.